Una sola figura enmig de l'escenari iniciava moviments minuciosos la dansa contemporània que aquest divendres acollia el Centre Cultural. Roser López presentava així Conca II i en ell creava i ens parlava des dels seus passos de l'escultura avantguardista de Pablo Gargallo. Així, mantenint complexes postures corporals, aconseguia simular les superfícies còncaves i convexes dels cossos representats en metall. 8-8 era qui obria la segona part de l'acte, sorprenent el públic amb una entrada lateral inesperada i amb un lema constant, 8. D'aquesta manera, Laura Dorna i Guillem Rodri basaven la seva dansa en la relació del 8 com a símbol d'infinit i el 8, concepte del res. Els ballarins, amb gests i moviments compassats, parlaven al públic sobre el pes de l'existència. L'acte el tancava la companyia Enciam, amb un trio de tres mercès que explicava des de la dansa certes parts de la coneguda novel·la de Mercè Rodoreda, La plaça del diamant. Amb aquestes tres actuacions, semblants de base però amb missatges molt diferents, es tancava així un divendres de dansa no massa ple al Centre Cultural. I can't